Després de començar el treball de ciències amb Ramon i Serafí, hem entès que sense l'atenció a les explicacions del mestre no podríem haver fet res. Reproduir un ésser viu, encara que molt menut, amb diferents tipus de cèl·lules, formant distints teixits, òrgans i aparells, no és feina fàcil. El viatge tan fantàstic que hem realitzat sobre l'evolució de les espècies i la classificació dels 5 regnes ens ha fet veure més enllà de les nostres vides i de la diversitat que existeix al nostre planeta. Però ara toca mostrar els nostres coneixements i aprofitar les habilitats de cadascun per a poder traure bona nota. Esperem que el nostre rèptil, amb pulmons i escates, siga dels millors de la classe. Després de començar el treball de ciències, després de començar el treball de ciències, amb Ramon i Serafí, hem entès que sense l'atenció a les explicacions del mestre, hem entès que sense l'atenció a les explicacions del mestre no podríem haver fet res. No podríem haver fet res. Reproduir un ésser viu
encara que molt menut, encara que molt menut, amb diferents tipus de cèl·lules, amb diferents tipus de cèl·lules, formant distints teixits, formant distints teixits, òrgans i aparells, òrgans i aparells, no és feina fàcil. No és feina fàcil. El viatge tan fantàstic que hem realitzat, el viatge tan fantàstic que hem realitzat sobre l'evolució de les espècies, sobre l'evolució de les espècies i la classificació dels 5 regnes i la classificació dels 5 regnes ens ha fet veure més enllà de les nostres vides. Ens ha fet veure més enllà de les nostres vides. I de la diversitat que existeix al nostre planeta. I de la diversitat que existeix al nostre planeta. Però ara toca mostrar els nostres coneixements. Però ara toca mostrar els nostres coneixements. I aprofitar les habilitats de cadascun i aprofitar les habilitats de cadascun per a poder traure bona nota. Per a poder traure bona nota. Esperem que el nostre rèptil amb pulmons i escates siga dels millors de la classe. Amb pulmons i escates siga dels millors de la classe. Ara el tornaré a repetir des del principi fins al final. Després de començar el treball de ciències amb Ramon i Serafí, hem entès que sense l'atenció a les explicacions del mestre no podríem haver fet res. Reproduir un ésser viu, encara que molt menut, amb diferents tipus de cèl·lules, formant distints teixits, òrgans i aparells, no és feina fàcil. El viatge tan fantàstic que hem realitzat
sobre l'evolució de les espècies i la classificació dels 5 regnes ens ha fet veure més enllà de les nostres vides i de la diversitat que existeix al nostre planeta. Però ara toca mostrar els nostres coneixements i aprofitar les habilitats de cadascun per a poder traure bona nota. Esperem que el nostre rèptil, amb pulmons i escates, siga dels millors de la classe.